Una gran majoria de catalans han expressat repetidament i de diverses maneres el desig d'exercir el dret democràtic a votar sobre el seu futur polític. Aquesta exigència ferma de votar és el resultat d'una llarga sèrie de desavinences entre els governs de Catalunya i d'Espanya sobre el grau d'autonomia cultural, política i financera de què haurien de gaudir els catalans, malgrat els diversos intents que hi ha hagut d'arribar a una solució acceptable. Tal com mostren els precedents quebequès i escocès, la millor forma de resoldre les disputes internes legítimes és emprar les eines de la democràcia. Evitar que els catalans votin contradiu els principis que inspiren les societats democràtiques. Així doncs, fem una crida al govern espanyol i a les seves institucions, així com als seus homònims catalans, a treballar conjuntament perquè la ciutadania de Catalunya pugui votar el seu futur polític i que es negociï de bona fe en base al resultat. Signat per... El esfuerzo del pueblo catalán para decidir sobre su futuro político, cultural y económico es un derecho legítimo que se enmarca en la libre determinación y autonomía de los pueblos. El pueblo de Cataluña debe poder escoger entre seguir en España o convertirse en un Estado libre y soberano. I have always been a fierce supporter of Catalan independence. I hope that in my lifetime, Catalonia will be free. All peoples have the right to self-determination and to build a better country. Catalunya sempre hauria de poder decidir. Ningú pot decidir des d'un despatx llunyà com hem de fer les coses aquí. S'opposer au référendum est absolument contraire au droit des gens à décider leur propre futur.